els veïns i veïnes de la contornada anomenaven Riu Gaià. L'aigua d'aquest riu, des de sempre, havia donat vida a les plantes i animals que vivien a les seves ribes, i d'altres, com el toixó o l'engreu, que baixaven dels turons a fer un bon glob d'aigua. L'aigua també era utilitzada per l'home. La feia servir per moure les pedres dels molins i moldre el gra de blat i d'ordi, mentre els pagesos regaven els camps d'horta, patols, cànems i infinitat de conreus més. Però a principis dels anys 70, una mà negra i molt poderosa es va fer present a la conca. Sí! Com ja recordareu tots i totes, el senyor en Petrol, ara Repsol, va construir un gran i sobredimensionat embassament als termes municipals del Catllà, Vespella de Gaià i Renau. Pot inaugurar, pot inaugurar. De seguida es van fer els amos de tota l'aigua que baixava pel riu. Tota aquella aigua que arribava al Gaià, dels diversos petits rierols, torrents i comallars. Tota, un a un, el senyor Repsol va anar sometent tots els petits afluents del riu. Va començar pels de la capçalera, la Bastorra. Aquí, la Bastorra. Torrent de Can Gol. Torrent de Can Gol. Torrent de Can Gol. Barranc de l'Arxila. Barranc de l'Arxila. Aquí, aquí. Ja d'or. Hem de treballar per aquest senyor, però. Ui, aigua, Valencià. Ui, aigua. Torrent de Can Gol. Finalment, el torrent de la nou. Obrirem la presó. Durant quasi dues dècades, el poder de Repsol va ser total. S'atrevia a qüestionar-lo. Fins i tot, alguns pagesos com la comunitat de regants de Tamarit i Altafulla van perdre els seus drets de regar. La vegetació de ribera es va anar assecant. Granotes, gripaus, tota la colla van quedar aïllats en petits punts d'aigua, com ara la desembocadora. Tot estava sec. Però la consciència social de la conca, i en especial dels veïns i veïnes del Baix Gaià, va començar a reaccionar. Algú es va plantejar que calia que tornés a baixar aigua. Que falseixen el que passa al meu voltant, si demostren tantes penques.
Fins les dents.